Els castellers de Caldes es mantenen fidels a la cita del Sant de Barri de la Bolera. Aquest diumenge, a la plaça Moreu, han compartit actuació amb els Nyerros de la Plana i els castellers de Terrassa. I bé, el Sant de Barri és un fet que una mica s'ha perdut a Caldes, però hem mantingut l'actuació perquè és una bona data clau a principis d'estiu, finals del primer tram de temporada, i és on portem una mica tot el que tenim, ho portem a la plaça, i per això és important per nosaltres. I amb aquesta idea, els escaldats han fet aquest 3 de 7, la millor mostra del bon moment pel que passa a la colla. Bé, doncs nosaltres ja hem descarregat el 3 de 7, que és el 5è que fem aquesta temporada, i hem igualat els 3 de 7 fets l'any passat durant tot l'any. Per tant, bueno, veurem que ens esperen molts més per descarregar. Els de Caldes també han fet una torre de 6 i un 5 de 6, però el 4 de 7 s'ha quedat només en un intent. Que aquest any estem una mica ensopegats amb aquest castell, hem fet una renovació completa de tot el tronc i això, bueno, porta una feina darrere. Ja portem unes quantes actuacions que no ens n'acabem de sortir i l'hem hagut de desmuntar. I bueno, de moment hem decidit aparcar-lo. Els castellers de Terrassa sí que han fet un 4 de 7 i també un 3 de 7. I els Nyerros a la Plana han fet un 4 de 6 i un 5 de 6.